El Rubeca Càritas té el carrer Sant Francesc de la Garriga tancat temporalment i obre un parèntesi per analitzar la seva funció. Segons ha pogut saber BOTV, el Consell de Càritas de la parròquia i el Consell Pastoral han pres aquesta decisió al comprovar un canvi en la societat i en les persones que trucaven a les seves portes per demanar roba. Consideren que abans i durant la crisi hi havia una altra realitat i la gent que els hi demanava roba no tenia res per vestir, cosa que no es troben actualment i creuen que s'han convertit en un complement i no en imprescindibles. A més, han detectat que s'ha creat una xarxa de solidaritat que fa que a ells els hi arribi menys roba i en més mal estat i que la gent la doni directament a qui saben que li cal. D'altra banda, també hi ha hagut un augment del lloguer que Càritas reconeix que no poden assumir.